Els pastorets low cost i la gran quina de Nadal han estat el pla perfecte per al Dia dels Sants Innocents a Santa Coloma de Farners. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. La gran varietat d'activitats nadalenques a Santa Coloma és una realitat i aquest diumenge n'ha estat un altre exemple amb els pastorets low cost i la gran quina de Nadal. Els pastorets low cost, interpretats a l'auditori a càrrec de l'Associació Colomenca de Teatre Molta Merda, han estat tot un èxit i quasi exhaureixen entrades. Jo crec que ho hem viscut amb molta alegria perquè fer-ho 2 dies seguits, 3 funcions i que a totes les funcions hi hagi tanta acollida del públic, o sigui, hem quasi exhaurit entrades als passes i això és que ens omple molt el cor perquè costa a vegades que la gent vingui al teatre i sobretot a la gent jove i amb aquesta obra jo crec que amb els anys que portem fent-la hem aconseguit que gent que no va al teatre vingui al teatre a Santa Coloma. Restaurant Can Gallard ha patrocinat aquesta entrevista. L'obra compta amb els personatges tradicionals de qualsevol pastorets, tot barrejant-hi la sàtira i els successos anecdòtics que han ocorregut al municipi durant l'any, fent d'aquests pastorets una obra única. L'obra principalment són els personatges que coneixem de pastorets de tota la vida, en Lluquet, en Rovelló i en Jeremies, però portats a la Santa Coloma de Farners del 2025, amb les coses que han passat al nostre poble, amb els canvis que hi ha hagut de govern, amb coses anecdòtiques que han succeït al poble i que només coneix la gent que viu aquí, doncs els personatges es van trobant coses del poble mentre intenten salvar el Nadal. Ja és el 3è any que l'Associació de Teatre Molta Merda protagonitza els pastorets i han comprovat que, tot i que els joves són un públic que a grans trets li costa freqüentar el teatre, l'associació en fa una valoració favorable dels espectadors fidels que han aconseguit aquests anys. Nosaltres som un grup de joves que fa molt de temps que fem teatre i el nostre principal objectiu és que vingui gent jove, sobretot, que a vegades és el que costa més, el públic costa més agafar, i convertir una obra de pastorets en una cosa totalment diferent. I jo crec que any rere any hem anat aprenent, sobretot, de les diferents obres que hem fet i ja hem anat aconseguint un públic cada vegada més fidel i estem supercontents i esperant que arribi la 4ª. En acabar l'obra, tots els assistents han pogut gaudir d'un petit pica-pica acompanyat amb ratafia, el licor per excel·lència del municipi. Paral·lelament, al Cercle Jove s'ha celebrat la Gran Quina de Nadal amb grans premis com ara lots de productes nadalencs amb caves, pernils i fuets i també material esportiu, cafeteres, bicicletes o tablets. Tot i que pels pastorets s'haurà d'esperar un any més, Santa Coloma segueix tenint una gran oferta d'activitats durant les festes de Nadal. La quina, per exemple, torna amb més ganes que mai els dies 1, 4 i 6 de gener per celebrar conjuntament el nou any que està a punt d'arribar. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.